jo ho prometo, per dir la pau, amb... perdó, amb lleialtat, en primer i de ser terme, al nostre poble. Molt bé, doncs, senyor Sánchez, doncs dono la possessió del càrrec de regidor d'aquest ajuntament, que passa a ocupar el corresponent escó, incorporant-se formalment al ple municipal. Senyor Sánchez, també com a benvinguda, li dono el pit, no anava a dir que el comparteix el regidor, però bé, en tot cas, és un símbol i moltes felicitats.